Gairebé un segle després que Catalina Seguí, la senyora Nina, primera dona farmacèutica de les Illes, n'adquirís l'edifici, l'emblemàtica farmàcia Llebrers del carrer de Ses Voltes a Ciutadella torna a lluir amb el seu esplendor. Avui tot just se n'ha presentat el pla d'usos, que concep l'edifici com un espai obert on es recrea l'ambient primigeni. Compta amb el mobiliari i utillatge originals i una selecció de mobles i objectes singulars procedents de l'habitatge de la senyora Nina. L'immoble serà destinat a les visites de la ciutadania i a les activitats i tallers propis de la Fundació per a Persones amb Discapacitat de Menorca, que gestionarà aquest espai durant els pròxims 10 anys. El pla d'usos que s'ha dissenyat va principalment en dues línies. Per una banda, la vessant cultural, artística i de protecció, no?, per l'interès que té aquest edifici d'estil modernista, i per l'altra banda, que serveixi també per donar visibilitat i per sensibilitzar entorn en el col·lectiu de persones amb diversitat funcional. Un cop obert l'immoble, es faran visites guiades obertes a grups escolars, entitats o ciutadania en general. Aquest espai, al soterrani, es transforma en una sala polivalent destinada a xerrades, conferències, exposicions, reunions o tallers. La sala que hi dona accés es destinarà a exposicions dels materials elaborats pels centres ocupacionals de la Fundació i com a espai divulgatiu dels serveis, centres i recursos de l'entitat. Il·lusionats, amb responsabilitat gran, però amb ganes de que la farmàcia sigui visitada per tots els ciutadans. S'estan ultimant els detalls per a la inauguració, a la qual assistirà la reina Letícia. La data està pendent de la Casa Reial.